Què és el projecte Escola Sentinella? Escola Sentinella és un projecte de recerca del Departament de Salut i del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya que té l'objectiu d'avaluar i monitorar la pandèmia de la Covid-19 en l'àmbit educatiu, per tal de dissenyar polítiques públiques que promoguin entorns escolars més saludables. Durant el segon curs del projecte han format part de la xarxa d'Escola Sentinella 23 escoles i hi han participat 5.687 persones, des de l'alumnat de totes les etapes educatives, infantil, primària, ESO, batxillerat i cicles formatius, fins a personal no docent dels centres, passant pel professorat. Les activitats principals del segon curs del projecte han sigut una enquesta sobre actituds, coneixements, conductes i impacte de la pandèmia, la recollida de mostres biològiques, un estudi qualitatiu sobre l'impacte de la pandèmia a la salut mental de l'alumnat, un estudi pilot sobre absències i ventilació, l'avaluació ambiental dels centres i una recerca participativa per dissenyar una intervenció integral per la promoció de la salut mental. Quins han sigut els resultats de l'estudi pilot sobre absències i ventilació? S'ha estudiat la relació entre les absències a classe, els nivells de diòxid de carboni i la presència de virus respiratoris en 11 aules i 126 alumnes. Tot i que el nombre de participants no ha sigut suficient per poder establir una associació entre aquests factors, entre l'alumnat que havia perdut dies presencials s'han pogut identificar els següents diagnòstics: infecció de les vies respiratòries, entre les quals hi havia la Covid-19, gastroenteritis, febre sense focus i altres malalties. Des de l'equip d'Escola Sentinella volem donar les gràcies a totes les persones participants, perquè sense vosaltres aquest projecte no hauria estat possible. Trobaràs tota la informació del projecte al web www.escolasentinella.cat.